Vaig per fer un pilar de 30 amb una cantonada, amb paret de totxana de 15, però el pilar serà de 30. S'ha d'anar molt en compte, pas a pas, s'ha d'anar molt en compte amb la combinació de les peces. Per fer aquest treball es necessita agafar una totxana i partir-la en 4 trossos. Aquests 4 trossos se'n diuen un quarts, o sigui que en aquest cas seran 4 quarts, però el que nosaltres necessitem sempre és un quart. I el que passa, el mateix fer de la totxana, doncs en traiem 4. Llavors, el que queda, de traient un quart, el que queda de la totxana és un 3 quarts. Quan fem la columna i hem de demanar-ho a l'operari, demanarem portapeces d'un quart o portapeces una peça de 3 quarts. Com podreu veure, aquí serà la combinació. Bé, quan no tinguem màquina, una radial per poder fer aquests quarts, parlo de lo que és un quart, agafo una totxana, l'obro per la meitat i ara l'acabo de trencar per la meitat, o sigui, ara en faig mitja. Abans era oberta de dalt baix i ara agafar i fer mitja. Em trobo que una queda més llarga perquè hi ha la junta del ciment al mig, però una la tallo a la mesura i l'altra la retallo més. Això simplement és per demostrar que si no tenim cap radial ho podem fer amb la paleta. De vegades no es trenca tan bé com aquesta, perquè depèn de la totxana, depèn del material, però es pot fer també amb la paleta. Bé, ara el que faré serà acabar-la de retallar una miqueta, perquè no sobresurti al moment de posar-la, perquè com que va plana, llavors em sortiria més en que fos per la part de dintre, que no té importància. Ara, un cop estigui això retocat, ja el que vaig per fer és mullar l'obra. L'obra és molt, però molt important, i ho dic sèriament, és molt important mullar l'obra, perquè al posar-hi el morter, si no està mullat, llavors absorbeix l'aigua del morter i no fraua com és degut. O sigui, les totxanes s'han de mullar. Es poden mullar, quan és un petit remendo, es pot fer així com estic fent, amb un bidó, i es van mullant les totxanetes. Amb una obra de més dimensió, o sigui que es gasten totxanes contínuament, el que es fa és mullar-los a la pila, sigui amb la manguera, i si pot ser deixar-les ben mullades el dia abans, però en un cas així, quan són petits treballs, petits, que poden ser també una miqueta més complets, doncs mullar les totxanes en temps. Estalvies aigua, sí que porta més temps, però queden ben empapadetes totes i es posen molt bé. Ara ja estic mullant els 3 quarts i veureu la combinació que s'ha de fer entre els quarts i els 3 quarts, i les senceres, naturalment. Ara, per poder replantejar tota la paret que haig de fer com a demostració, posaré dos regles, una escaire, perquè almenys que sigui un angle recte, i a sota, per no perdre, diem, el costum, perquè la gent els operaris ens hi anem acostumant, posar una tela impermeable per evitar la filtració de les humitats per capil·laritat. Moltes vegades no val la pena fer-ho, però sempre que puc jo ho faig. Com aquell que diu, nosaltres ho diem, ens curem amb salut. Ara ja he posat 3 quarts d'una peça i ara poso el que és la totxana sencera. Llavors em queda en un costat, em queda una peça em queda un quart, que representen entre 7 centímetres. Com podeu veure, amb una totxana agafo, miro ben bé la separació per tindre una més bona guia. La totxana sempre, ara al posar-hi la pasta entre la junta, però també donar-li el copet a sobre amb la paleta, és molt important perquè així ens hi dona més compacte al morter i queda més unit. La junta sempre ben rejuntada. Ara poso, a continuació va una de sencera, allargant ben bé el cap,
fer-la anar endavant i enrere, com una paret normal i corrent. I aquí ja està una peça que ja és per la continuació de la paret. Sempre no esperar a última hora a rejuntar-ho, tot ben net, ben polidet, les juntes ben tapades. I ara ja li toca és anar per posar un quart en aquesta punta d'aquí, perquè llavors és mitja totxana que em queda com estic marcant jo a continuació. Allargar-lo igual que si fos una totxana, ara perquè m'ha caigut a dintre de la gaveta. Així ben rejuntat. Ara ja va una de sencera normal. Quan se fan aquests tipus de treballs, sempre la filada 1 i la 3 han de ser iguales. La 2 i la 4 han de ser iguales. I llavors ja el que és la 6 ha de ser igual que la 2. Això es pot fer també que sigui un altre tipus de material, perquè es pot fer també en totxo, que volia fer-ho jo en totxo, però em sembla que així fora més vistós. I tot clars tipus de peça, perquè llavors sempre agafar la mateixa combinació i agafar-li un quart i 3 quarts. També s'ha de tindre molta cura, és sempre que estiguis treballant, si estàs sol com si estàs en manobra, tindre una cubeta de morter al costat. En aquest cas la tinc a darrere, però vull dir que no, que llavors si ha d'anar l'operari a buscar, o manobra ha d'anar a buscar el morter, tu t'has d'estar esperant. O sigui, sempre tindrà una cubeta preparada per posar-la en el moment que tu la vulguis fer. Si no ho poses tu, te la posa el manobra. I si estàs sol, doncs igual, com estic fent jo aquí, estic sol i m'ho estic preparant tot d'aquesta manera. Així ja no haig de marxar del treball. També tindre la plomada a la vora, tindre totes les eines necessàries el més a la vora possible. Ara aquí ja m'estic buidant el que és el morter i puc continuar tranquil·lament. Igual com la totxana també ha d'estar, les totxanes també han d'estar a mà, o sigui, com diem nosaltres, tenir-ho a mà vol dir tenir-ho a la vora. Al posar la totxana fent el moviment amunt i avall, endavant i enrere, vull dir, i llavors ja donar-li un copet a sobre, o més d'un copet si fa falta. Ara ja tinc l'esparet feta, marcada, ja faré treure el regle, netejar-los bé. Ara es deixen en un racó, llavors quan tens una escapada ho neteges, i recollir tot el morter del costat. Aquest morter és el que deixes com entreguard, que és per si hagués d'anar un cordill, sempre queda una separació entre 8-10 mil·límetres, més aviat 8 que 10. Recollim ben bé la pasta i el mateix anar-la recollint i anar rejuntant el que és la junta, anar apretant amb la paleta les juntes. Bueno, ja vaig per posar un altre 3 quarts. Al posar el morter i xamfrenar-ho com una paret normal i corrent. Provar la plomada, això és molt important perquè si ara jo hagués de seguir aquesta paret més amunt, el que faria fora collar un regle. Bé, jo haig de pujar aquesta paret més amunt, però simplement jo el que estic fent és una demostració de la manera de pujar una paret, o sigui un pilar amb una cantonada d'una paret. Aquí ara estic marcant que si és un quart i fins que em queda mitja totxana em queda pendent. Això ho fem per trencar junt. Trencar junt i que sempre és millor quan trenca junt
ja per continuar les parets a 15 o 14 centímetres a la meitat de la peça. Si no hagués posat aquella al quart, em quedaria una separació també d'un quart, però amb tota la paret. I d'aquesta manera ja surto del pilar amb mitja totxana, com a trencajunt. Sempre portar el més net possible i mentre puguis anar collint el morter de terra, doncs anar-lo collint, que arriba un moment, si estiguessis amb una vestida, que no pots. Però sempre procurar tindre el terra ben net per poder-lo recollir. Bueno, ara aquí ja es pot veure que estic posant una totxana sencera. I es pot veure com aquí ja trenca el junt. També comprovant, com he fet abans, que em queda el que és la separació de la totxana. O sigui, com si hagués de pujar un pilar de 30, doncs comprovar que quedi la mateixa amplada. Ara aquí hi poso un quart, ben allardat. I ara li toca un 3/4, ja per deixar la paret a continuació, per continuar-la cap al cantó que estic jo. És important anar comprovant la plomada. I ara que és tendre, es fa de més bon bellugar el que és la peça. També la part de darrere. Ara ja anirem per posar la sencera. Sempre xamfranant el morter. Bellugant la totxana endavant i enrere, perquè així se senta bé, fa coixir el morter i així també queda més massís. Ben apretat a les juntes. El que estic marcant ara és que la primera ha de ser, o la tercera ha de ser igual que la primera. Si tingués un regle a la cantonada no hauria d'estar mirant tant, perquè llavors ja tindria un cordill. Però ja dic, repeteixo, com que això és una demostració,
Aquí posaré un quart. Anar recollint la pasta, que també és molt important, i ara com us ho estic marcant aquí, que ja em queda mitja totxana i mitja per continuar la paret. Ara aniré per posar aquestes dues totxanes d'aquesta paret, d'aquí va, del cantó aquest, perquè així jo puc anar pujant el que és la cantonada. Si no posés aquestes, llavors hauria de deixar unes lligades amb unes claus que no m'agraden. Llavors és millor agafar i anar deixant escalonat. Ben apretat, recollint la pasta sempre. Ben rejuntadet, anar recollint sempre la pasta i passar-la també amb el canto de la paleta, passar per les juntes. Ara posaré un 3/4 en la cantonada, igual com a la filera número 2. També un cop estigui posada, qüestió de posar la pomada. Això de posar el nivell també és important, perquè si no vas a nivell, llavors et trobes que tampoc no pots anar a plom, perquè la cantonada llavors vas fent dentetes. Ara ja en posarem una de sencera i com podreu veure ens queda al mig de la que ja hi ha posada, de la tercera filada. A mi m'agrada sempre que el morter quedi ben apretadet a les juntes. Ja tinc l'altre cantó pujat i ara el que toca és pujar també un 3/4 mirant cap a l'altre cantó, o sigui en direcció cap a muntanya.
Tot això vaig pujant-ho perquè es pugui veure, apreciar ben bé el que és tot el sistema de lligar la cantonada. Ara ja en posaré una de llarga, aquí al costat. Sempre, encara sigui en poqueta cosa, sempre és millor anar-ho mirant bé, encara sigui una paret ordinària, sempre és millor comprovar-ho i anar mirant mirar que hem d'anar ben rectes i amb totes aquestes cosetes anar repassant les juntes. Ara tapo aquesta junta i aniré per posar el quart i un 3/4 aquí per finalitzar el que és aquest treball. Llavors ja podrem veure al final l'aspecte que té aquesta paret o aquest detall per la part de dintre amb el pilar format. Ara posaré el 3/4 i així ja queda per fer tota la paret contínua. O sigui, si jo vull continuar la paret tant per un cantó com per l'altre, ja tinc amb les mitges amb espera per trencar junt. Aquí es pot apreciar ben bé que hi ha un espai de mitja totxana a dalt i tot el resto. Així és una manera de lligar les dues parets de 15 amb un pilar de 30 a la cantonada. Repassar sempre un cop està fet, és agafar, mirar una miqueta de lluny, retirar-se una miqueta d'uns 2 metres i llavors poder-ho comprovar. Bueno, aquí ja està vista del cantó que hem pujat, ara veurem una des de la mateixa cantonada, des d'aquí, i ara una altra per la part de dintre, de la manera que és el pilar.